Hola, bon dia. Bé, bueno, tal com us vam dir, aquest és un vídeo per explicar el, com fer el registre a l'aplicatiu a Baton Root, que és l'empresa que gestiona l'aplicació del bus a peu. Llavors, primer de tot ens trobem aquesta pestanya que diu si ja tenim rutes del curs passat, com que no en tenim i no estem donats d'alta d'usuaris, l'hem de passar i anar a la següent pestanya que és la informació de la persona responsable aquesta pestanya va referent al pare, mare tutor, etc. d'acord? que tenim diferents camps, els camps de masteris com pot ser el correu, el nom el cognom i altres més que trobareu avall són obligatoris, és a dir, els hem d'omplir perquè si no, no ens deixarà formalitzar aquest registre d'acord? llavors ompliríem totes les diferents dades i camps, d'acord? Per tal de, de completar aquesta pestanya, arribaríem a l'apartat de comentaris, que al final és important els comentaris, sobretot eh, per tota aquesta informació que l'equip internament hagi de conèixer, d'acord? Qualsevol cosa ens val. No n'hi ha cap problema, però si n'hi ha, millor comentar-ho. L'aplicatiu permet que tant el pare o la mare, els dos, puguin fer ús de, de la pròpia aplicació, puguin inscriure el seu fill o filla i puguin tenir el control del que està passant en tot moment. És per això que dieu, doncs mira, és que el meu marit també vol descarregar-se l'aplicació la, i, i així també tenir usuari, doncs hi ha la pestanyeta aquesta, de afegir altre tutor, añadir otro tutor, clicaríem i se'ns obre una pestanya idèntica per tornar a ficar un correu, en el cas de que sigui el mateix cap problema, nom, cognoms i les dades un altre cop. D'acord? Llavors, la següent pestanya que ens trobem a continuació és informació de l'alumne. Veieu que al final doncs, és de, de la part del vostre fill o filla, sí? Nom, cognoms, grup, com podreu veure, doncs, hi ha tots els, el, les escoles, val? és important que grup seleccioneu doncs, a quina escola va i al costat podreu veure i3, i4, i5, primer, segon, tercer, d'acord? Doncs mira, el meu fill que va a, a l'escola Matllés, a, a primer, doncs clico i també ten tenim una pestanya d'observacions per a nosaltres, a escriure el que sigui més adient. D'acord? Llavors, ens trobarem tres pestanyetes, vale? que com podeu veure les he anat seleccionant i desseleccionant. La última l'hem de passar per alt, perquè al final és marca aquesta opció si l'alumne va utilitzar rutes l'any passat. Com que no és el cas, la deixem així, apagada. Què passa si fareu ús del transport puntualment? Al final pot ser el cas, doncs, clicarem, fareu ús del transport puntualment i en aquest cas ja es formalitzaria la, el registre, vale? li donaríem a guardar i què passaria llavors? L'aplicatiu us donarà d'alta i des de l'APP, de, doncs seria interessant entendre el document de l'APP haver testejat una mica i llavors des d'allà dins podreu seleccionar els dies d'interès. D'acord? També pot ser que les vostres rutes no siguin iguals totes les setmanes i llavors necessitaríeu que eh, les organitzessin. Bueno, doncs cap problema. Clicaríeu aquesta pestanya i lo mateix. Vale, guardar, es finalitzaria el, la formalització de, del registre i llavors ja us contactaríem. però si no, doncs bueno, procedim. Vale? Perquè veieu també com com fer-ho, no és el cas de cap d'aquestes, uh, anirem a la segon pestanya. Categoria de la ruta, al final només tenim anada, cliquem i escollim la ruta. Ostres, doncs, quina ruta em va bé? Doncs a mi m'interessa la línia verda. Vale? En aquest cas és pels que ho tenen de forma permanent. Vale? Escollim la parada que pujarem. Doncs, mira, jo pujaré a la pastisseria Flor de Neu i quins dies utilitzaré aquesta ruta? A priori, com que això és servei setmanal fixe de que utilitzaré de dilluns a divendres, eh, tinc tots els dies marcats. Veieu que estan marcats de color rosat? Doncs és que els dies estan marcats. Vale? En el cas de fer servir-ho dies puntuals, doncs potser trobaríem que hauríem de marcar que només m'interessa la línia verda a la pastisseria Flor de Neu, que és on vull pujar, dilluns i divendres. Vale, això seria pels de dies puntuals, però això ja ho fareu a dins l'aplicatiu. O què pot passar? Que m'interessin diferents línies. En el cas de famílies separades i el pare a una banda, la mare a una altra, doncs pot ser que ens interessin diferents línies. O eh, que, mira, digui, dilluns i dimarts eh, sí que teletreballo, però dimecres i dijous estarà a casa els avis i també faran uns d'altres línies. Doncs a dins de l'aplicatiu, no aquí, simplement això és per explicar-vos, dins de l'aplicatiu també trobareu el mes, i llavors, doncs, mira, és que jo dilluns i divendres faig just a la línia verda de la pastisseria Flor de Neu, però eh, un altre dia necessito la línia blava i l'agafarem a la comissaria de la policia. I, clar, eh, només utilitzo, doncs, dimarts i dijous, d'acord? Aquest seria el cas per Famílies que requereixin dos tipus de, de ruta. Llavors, un cop doncs, marcat dies puntuals, tots els dies de la setmana, o només el que hem dit dos tipus de ruta, que tinc més d'un fill o filla, cap problema. Tenim aquesta opció d'afegir un altre alumne, clicaríem i faríem tot el procés per igual. Nom, cognoms, el grup de l'escola a l'acabar, més al costat, ja ho veieu, que tenim el grup de la classe al curs escolar, observacions si es dongués, fareu ús del transport puntualment? Doncs pues sí. Que, que no? Doncs ho trec. Les meves rutes no són iguals i... Doncs clico. Vale. I finalitzaríem el registre donant-li a guardar. Un cop donem a guardar, doncs internament es validaria el registre i rebríeu ja un correu conforme esteu donats d'alta. És aquí quan ja podeu fer ús de l'aplicatiu i començar a testejar, eh, m'interessen aquestes rutes, etc etc. I va haver una pregunta que era referent a... A mi m'interessa donar d'alta a partir de dilluns i dimarts eh, que comença el servei, el portaré jo, el meu fill o filla, a l'escola, però m'interessa a partir de dimecres. L'aplicatiu no permet eh, començar un dia concret. Llavors el que haureu de fer és inscriure-us igualment i crear una, ausència, una absència, vale? a l'apartat d'ausències, haureu de crear aquesta absència fins al dia que vull començar, és a dir, seria donar-se de baixa. D'acord? Qualsevol dubte, no dubteu en contactar-nos. Gràcies.